Bella Terra, situada al costat de l'autopista C58. Aquí hi passaré 48 hores. I'm not gonna move from here tonight. Feels so good to have you back. I just wanna be with you. Oh, oh, oh. I just wanna be with you. Let's go for a walk. Què fas per aquí? Estudiar. Que no tens classe? No, ara tinc lliure per estudiar. Molt bé, doncs deixo que estudies. Va. Adéu, fins després. A la societat de batxillerat. Ui, veiem que està molt enfeinada. Tornem després. Bueno, adéu. Sleeping with your pretty eyes. I can see we have good vibes. Hola. He vist que sou les encarregades de segon? Sí, aquí estem algunes encarregades de segon. I com ho feu per ajudar les alumnes amb la selectivitat? Doncs, sobretot donant-los tot el contingut i preparar-les molt, fent molts exàmens tipus selectivitat. Si és un examen de conduir que has de fer molt test, doncs molts exàmens tipus selectivitat perquè després arribin ben preparades des del punt de vista dels continguts i de la metodologia també. I què, algun suspens? No, normalment 100% aprovats. Molt bé, així m'agrada. Estupendo. Bueno, apa, adéu. Adéu. Don't want nobody to know. A stranger in my own town, alone on my own. Let's go. Decisions as I go to anywhere I flow. Sometimes I believe, at times when I should know I can fly high, go low. Today I got a million, tomorrow decisions as I go Maria. where I flow. Laura. Sometimes I believe. Ui, a veure, esteu amb la selectivitat i què? Sí, la paraula de l'any. Doncs, bueno, bé, perquè la veritat és que ens preparem molt aquí a la Vall, ens donen moltes eines per arribar ben preparades, però bueno, una mica de por, la veritat és que sí. Bueno, clar. Bueno, doncs molt bé, us deixo que acabes d'estudiar i que us faci molt bé la selectivitat. Gràcies. Stop claiming what you own and think about the show. We're all playing the same game, waiting on alone. We're unknown and known, special when I clone. We'll make you cry. Quin curs fas? Hola, que gran! I a més amb uniforme! Ets molt gran! Bueno, acabes al pati. Apa! Adéu! Adéu, Sofia! We rise and we fall, dancing in